Bé, bon vespre a tothom. Bé, avui és un acte que per l'entitat ens agrada que es faci en aquesta sala. Li hem d'agrair al consorci i membre de la directiva, Héctor Fort, que ens hagués fet una mica de pont. I és un acte important i que ens agrada perquè una de les característiques d'aquesta tribuna és que sempre ha estat una tribuna oberta al debat, oberta a la discussió d'idees i oberta als temes que estan vius i que estan actius. Bé, jo no sé si després d'aquesta intervenció com a president del plenari de juntes d'aquesta entitat, perquè clar, no sabíem a quina secció ubicar-ho, història, ciències socials, polítiques, econòmiques, diu, va, que ho faci el coordinador d'aquesta federació de seccions, que és el Centre de Lectura. El Centre de Lectura té una junta, però té 10 seccions que actuen d'una manera lliure, però coordinada. Llavors, doncs, bueno, faig aquest paper. Jo no sé si quan acabi me diran, el Quim és possibilista, però dic, bueno, també era possibilista el Güell i Mercader, que tenim els quadres del seu fill, que va ser un dels fundadors del Centre de Lectura i va ser republicà possibilista, secretari del Castelar i, bueno, una persona rellevant a la història de Reus. Potser diuen el Quim és socialista, una mica sí que ho soc, però bueno, en aquesta casa va haver el Josep Requesens, va ser president de la secció de Ciències Socials, Polítiques i Econòmiques amb l'Evarist Fàbregas, i doncs és una persona rellevant a la història de la nostra ciutat i a la història d'aquesta casa. Potser algú dirà, no, home, aquest home doncs se fa amb federalistes. Bueno, el mateix Evarist Fàbregas doncs va estar molts anys formant part de l'Unió Federal Republicana, després van formar Foment i va acabar Esquerra Republicana com a primer alcalde, però els anys potents, quan se va construir aquest nou edifici que va donar el Centre de Lectura, doncs estava amb aquesta opció federalista i es barallava amb els republicans possibilistes que governaven la ciutat en coalició amb els radicals. També era radical, des de l'anarquisme va acabar sent radical el Litran, que va ser un pedagog anarquista que va esdevenir radical. És a dir, en aquesta casa és bo que les corrents democràtiques, les corrents que tenen reflexions sobre el moment actual, estiguin present i tinguin la tribuna oberta. Per tant, avui em satisfà poder presentar aquest acte. L'altre dia fins i tot un me va dir que si era menxevic, dic, home, per l'amor de Déu, jo no soc tantes coses, però estic content d'estar avui amb aquesta tribuna. Bé, jo no vull parlar més, només expressar aquesta satisfacció, dir que aquesta entitat és bo que hi hagi pluralitat de debat i dir que deixo la direcció d'aquest acte al Martín, que és el, diguem, el cap visible, el regidor, però a més és el que lidera el projecte en aquests moments a la ciutat del Partit dels Socialistes de Catalunya. I per tant jo crec que serà una persona idònia per presentar-nos els dos ponents. Primer la Diana Salvador, que avui intervé com a, diguem-ne, capdavantera, a veure quin nom us diuen, coordinadora de federalistes d'esquerres al Camp de Tarragona, i també ens situarà una mica el projecte i la relació amb el ponent que avui presentem, que és en Oriol Bartomeus, que a més de parlants del tema d'avui, que és una política volàtil, notes sobre el futur, d'alguna manera dir que coincideix amb la publicació d'aquest llibre de reflexió d'assaig i reflexió política que es titula El terratrèmol silenciós, relleu generacional i transformació del comportament electoral a Catalunya. Això de comportament electoral té importància perquè ell és professor a la Universitat Autònoma de Barcelona i com a professor de ciència política
és especialista en l'anàlisi de processos electorals i de mecanismes de resposta electoral, etc., d'anàlisi del fet electoral. Per tant, té aquesta dimensió també acadèmica amb la seva dissertació, tot i que no hem d'amagar, doncs, que és una persona vinculada a l'esquerra i vinculada de manera militant al Partit dels Socialistes de Catalunya. Bé, jo no em voldria estendre més, només dir una cosa: jo no sé com serà el futur de Catalunya d'aquí uns anys, a mig termini, potser serà un estat lliure associat com és Baviera. Aquí a Reus va haver un moment que va manar la, com ho diríem això, l'Acció Catòlica, que va haver com un triumvirat a l'Ajuntament, que hi havia un alcalde que es deia Joan Beltran, que més era falangista instrumentalment, ell era d'Acció Catòlica, hi havia de secretari, d'interventor i d'oficial major, els germans Giró, etc., i fins i tot van fer una revista setmanal que es deia Reus, que volien influir l'opinió pública en aquell moment. I em va fer molta gràcia, quan la vaig fullejar, que van fer més d'una entrevista a un tal Strauss, que era el líder del Partit Democristià de Baviera a les èpoques de la Danàbora i tot això. És a dir, el seu model era aquest. Potser arribarem, doncs, que podem acabarem sent un estat lliure associat com Baviera, potser serem un estat independent, potser serem un estat federal, qui lo sap. A mi no m'agradaria, m'agradaria perquè la República Federal Alemana és una república, però aquest ambient conservador, democristià, que mana in illo tempore a Baviera, potser no m'agradaria tant, potser hi hauria alguns que sí que els agradaria. O potser acabarem com a Bèlgica, que és una monarquia federal, que és la cosa més contradictòria que hi ha al món. Jo això no ho sé, però estic encuriosit i m'agradaria sentir el que avui es diu. I res més, callo perquè ja he parlat massa. Gràcies, Quim. Segur que podries ser totes aquestes coses que has dit que la gent podria pensar, i algunes més, com a mínim per la capacitat que tens per presentar, introduir un acte com aquest. Jo seré breu, l'únic que us intentaré justificar és per què fem aquest acte, per què fem aquesta proposta. Des del Partit dels Socialistes a Reus creiem que ens apropem a una, venim de fet d'una època o d'un moment d'unes eleccions al Parlament amb uns resultats que ens han deixat una complexitat important en el nostre dia a dia, i anem cap a unes eleccions locals que evidentment dibuixen un panorama d'una política complexa en la que hem d'afegir tots els elements que siguin possibles per tal de poder disposar d'una democràcia de qualitat, perquè tothom es posa la bandera de defensar la democràcia per els seus objectius a vegades molt particulars, i podria ser fins i tot contradictoris amb una veritable democràcia. I aquesta democràcia de qualitat exigeix reflexió, exigeix dades, exigeix documentació, i vam pensar que una de les persones que en aquell moment vam veure que tenien doncs, un posicionament públic en el debat del dia a dia, i a més amb molts arguments i amb molts elements sobre la taula, doncs era l'Oriol Bartomeus. A més amb la evidència de la publicació del llibre que podreu adquirir si no ho heu fet encara. Per tant, la nostra proposta era aquesta, tenir una persona com l'Oriol que avui ens pogués explicar claus ja conegudes sobre quina és l'evolució electoral en aquest país i per què probablement aquesta evolució electoral pot explicar alguna de les coses de la realitat del nostre dia a dia, que no és només doncs, ja darrere el com enfrontar un lideratge determinat una situació que es troba, sinó que hi ha un corrent de fons. I per altra vegada, i per altra banda, perdó, doncs tenim el corrent de federalistes que van creure oportú, doncs, ja que ens tenim i agraïm l'oportunitat de ser en aquesta sala emblemàtica d'un centre de lectura, una casa de cultura acollidora i que fomenta el debat, doncs aprofitar, convidar els seus representants, la Diana en aquest cas, companya a més de partit, però en aquest cas nosaltres no estem, jo no estic encara federalistes, però crec que és un element molt important per tal de
enriquir el debat que tenim en la nostra societat i el debat que tenim a Reus, i per tant li vaig proposar que fos també en aquest acte per fer doncs, una mica la presentació, el plantejament de com han d'entomar ells el debat de les properes setmanes i mesos. Per tant, sense res dir res més i agrair una vegada més al Centre de Lectura que ens acull i al conferenciant i a la Diana que hagin acceptat la invitació, passo la paraula a la Diana. Moltes gràcies, Andreu, i moltes gràcies a tots per haver vingut. El paper hi posa en la invitació, diguéssim, en l'avís de l'acte, que sóc la coordinadora de Federalistes. Això sembla que demostri una mínima organització orgànica, amb el Mestal diu, que de fet encara no tenim ben bé. I ha treballat aquests últims dies molt més la Sofia i molt més molta altra gent, i de fet el que doncs, bueno, sóc aquí en representació d'un grup de gent que ens volem organitzar i que volem començar a actuar de manera una mica intensa en el territori. De fet, ens hem autobatejat com a Federalistes d'Esquerres de Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre, és a dir, no ens hem quedat pas només amb una extensió geogràfica curta, sinó que hem arribat allà on hem cregut que podríem fer alguna feina. La pretensió de Federalistes és que possibilistes, pactistes, el que sí que hi ha des del federalisme, des del punt de vista que en general l'entenem, és l'obligació de gestionar d'una manera adequada la diversitat i la heterogeneïtat. Lligant una mica amb el que jo vaig entendre en una escola d'estiu del PSC en el que va participar la del 2017, em sembla l'any passat que va participar l'Oriol, va dir un parell de coses que em van semblar realment interessants, que és que hi havia una relació bastant directa entre la fragmentació de l'espectre audiovisual i de la fragmentació de l'espectre polític. És a dir, que hi havia una relació entre la quantitat i la varietat d'informació que la gent rebíem amb la nostra varietat política. Però a més jo em sembla que s'hi podria afegir que és que aquí hi ha una qüestió evident, que és que la velocitat de les xarxes també ha impactat, per dir-ho d'alguna forma, en totes aquestes qüestions. I la gent canvia d'una manera ràpida de vot i a més amb extrems que semblen irreconciliables sovint i que són mirat fredament pràcticament incomprensible. Llavors, la necessitat de reflexionar sobre tot això des d'una perspectiva d'esquerres és el que fa que Federalistes d'Esquerres, sota la meva manera de veure, tingui un sentit i tingui una voluntat de poder participar en la mesura en què les situacions actuals ens ho autodeixem, a vegades ens impedim mútuament que aquesta participació sigui bona, i agrair tant a l'Andreu que hagi animat, diguéssim, tot plegat perquè això funcioni, i des del Centre de Lectura evidentment que ens acollin, perquè el Centre de Lectura Reus és el Centre de Lectura i sempre dona bo, i és una gran satisfacció de poder fer un acte aquí. Moltes gràcies, insisteixo, que hàgiu vingut, moltes gràcies també a l'Oriol, i a veure si, home, solucions màgiques no, però alguna visió que permeti d'enfocar les qüestions des de tots els punts de vista possibles sí que seria interessant, quan vulguis. Gràcies. Gràcies al centre. És un lloc que realment espectacular, aquest d'aquí. No he de confessar que no el coneixia, coneixia altres llocs de Reus, però no el Centre de Lectura, i fa patxoca, fa molta patxoca. I gràcies a l'Andreu i a la Diana, jo estic encantat de fer aquesta tournée intercomarcal, sempre agraït i és sempre divertit, i espero que vosaltres us divertiu tant com jo estic segur que em divertiré. Mireu, jo crec que la Diana ha dit una cosa que em sembla que ho pensem tots els estiguem on estiguem i siguem de la corda política que siguem. Ella ha explicat que la realitat sembla incomprensible. És a dir, estem en un moment on hom mira la realitat política, sobretot, també la social, però la mira i queda perplex. No entenem què està passant.
veiem que estan passant coses, veiem que hi ha una acceleració brutal dels ritmes de vida, no només en la política, sinó tot en general. Veiem, o hem vist en els últims anys, que tot allò que donàvem per sentat i per estabilitzat i per descomptat, doncs no estava ni tan descomptat, ni tan assentat, ni tan estabilitzat. És a dir, el món ens ha canviat davant dels ulls en els últims anys i no, encara a hores d'ara no sabem què ha passat o no sabem per què ha passat. I tenim la sensació, que és més que una sensació, que el canvi no s'ha aturat. És a dir, veníem d'una situació d'estabilitat, tant a nivell social com polític, vam començar a tenir una mena de mareig de coses que es movien, els vells mites que semblaven allò que no s'acabarien mai van començar a esmicolar-se, el nostre món, diguem, va començar a canviar, i en algun moment vam pensar, bé, això en algun moment pararà, s'estabilitzarà, bueno, donarem pas a una nova realitat estable, que serà una nova realitat diferent de l'anterior, i ja està. I passen els mesos, passen els anys, passaran les dècades, i ens comença a prendre una sensació de que les coses no s'aturen, que aquesta mena de carrusel en el que estem, no hi ha manera de parar-ho. No estem estabilitzant, no s'està estabilitzant una situació ni social ni econòmica, ni a Catalunya, ni a Europa, ni a Espanya, ni al món sencer. La sensació de, anava a dir desgovern, no és tant desgovern, però la sensació realment que tot està penjat per fils, que res no s'aguanta, que res està estabilitzat, sinó que tot està en constant moviment, és una sensació que crec que fins i tot els ciutadans de l'Estat Lliure Associat de Baviera ens dirien que també tenen aquesta sensació, més després de les eleccions que van tenir fa 15 dies, que els van deixar també bastant astorats de com havien acabat les coses. Què ens està passant? El que ens està passant és que està canviant el món, o més que està canviant el món, que el món ha canviat. I ja està. De vegades tenim la impressió que la política i el comportament electoral, aquesta mena de coses, els partits, els votants, són com un món a part, una realitat paral·lela per la qual no serveixen les lògiques que serveixen en el món normal. Com si la gent, quan s'enfrontés a la política i quan s'enfrontés a la decisió de votar, per exemple, li canviés el cervell. Les eleccions es poden entendre, i de fet diversos autors ho han fet, com una manera més de consumir, o com una faceta més del consum. A les eleccions consumim candidatures, consumim líders, consumim partits, comprem momentàniament, perquè com que són cada 4 anys, a Catalunya últimament són cada 2, i a veure si és cada un, o sigui, arribarem ja a la voràgine de tenir eleccions anuals, però la tria electoral no deixa de ser una tria més. De tal manera que el que ens està passant és que simplement estem canviant la manera que tenim de triar. Si us posés un exemple allò habitual, per exemple, la tria de la roba, anar a comprar roba. Si penseu en la manera com es comprava roba, que és una cosa de consum molt normal, fa 60 anys i com la comprem ara, no com la comprem nosaltres potser, sinó com la compren
allò, els nostres fills, els joves, els adolescents actuals, veurem diversos canvis. Fa 60 anys, l'armari de la gent, 60, tampoc és tant, l'armari de la gent era limitat. No parlem de fa 80 anys, l'armari de la gent tenia dues peces, la de mudar i la de cada dia. Punt. La gent no s'aixecava al dematí, obria l'armari i deia, jo avui què em poso? Avui em poso doncs el que em toca. Quin dia és avui? Diumenge. Em poso el de diumenge i si no és diumenge em poso l'altre. Fixeu-vos ara, no què fem nosaltres, que també ho fem, sinó què fan els nois i noies de 16 anys, els meus alumnes de l'autònoma. S'aixequen al dematí, obren l'armari i tenen allà de tot. Comparat amb els seus besavis, és un canvi bestial. És un canvi respecte al ventall de possibilitats que tinc davant dels ulls, però també és un canvi a l'hora de triar roba. Com es tria ara la roba? La roba es tria de manera compulsiva. M'agrada, m'ho compro. M'agrada, m'ho compro si m'ho puc comprar. Evidentment hi ha coses que no es poden comprar, hi ha un cert límit. Però, diguem, anem a comprar roba i no sé quantes samarretes teniu vosaltres a l'armari. Però quantes samarretes tenim a l'armari? I de vegades ni ens les posem. Aquest canvi, que és un canvi bestial de la nostra manera de fer, podem parlar de la roba, podem parlar dels canals de televisió, el zapping. Ja no ens en recordem, però crec que més o menys tots els que esteu aquí podeu recordar la vida abans del mando a distància. O la vida amb tres canals de televisió. Fixeu-vos el canvi dels vostres vespres i el canvi que vindrà. No sé si teniu Netflix, aquesta bogeria, o els canals aquests que hi ha 200 canals que acabes que no veus res. Passes la vida, se't fa un callo aquí d'anar passant canals, d'acord? I si us en recordeu de com eren les coses amb TV1, TV2 i TV3, doncs, i que t'havies d'aixecar per canviar de canal i que, per tant, havies de pensar-hi molt a canviar de canal perquè t'havies d'aixecar. Ara no cal, ara canvies de canal. Així, pel sol fet de canviar de canal. Fixeu-vos en totes aquestes coses, dibuixen una mena de societat. I la política no és aliena a aquesta societat. La política també és canvi de canal. Els electors que tenim ara, els nous electors, són electors criats en un món nou, que és un món fet de tria constant, perpètua i sobre la multiplicitat de coses. Tot és una tria. Poden triar-ho tot. Podem triar on vivim? Podem triar on vivim. No fa tant que podem triar on vivim. On vivim de tot el món. Podem triar què estudiem? No sé si a la sala hi ha algun pare o mare que li ha dit al seu fill el que havia de triar. Allò, tu seràs advocat o tu seràs metge. No ho fem. No fa ni 40 anys que això es feia. D'acord? Tot això ens configura. Tots aquests canvis ens fan ser com som. Com som? Som així. Un ventall més ampli de tria, una tria perpètua, constant, un marge temporal per la tria cada cop més curt, cada cop es trien les coses més instantàniament. Hem educat els nostres fills en el botó. El botó. Tu apretes un botó i passen coses. Explica'ls-hi que tu tries, tu fas un vot, es tria un parlament, que ha de triar una majoria, que ha de triar un president, que aquest president ha de triar un govern, que aquest govern llavors començarà a treballar. No. La gent ho vol aquí i ho vol ara. Jo vull, he apretat el botó i vull que passin les coses. Si penseu, moltes de les coses que ens han passat en aquest país venen del botó.
d'aquest aprenentatge que tenen les noves generacions de si apretes el botó succeeix la cosa, no cal esperar, no hi ha temps morts. Fixeu-vos la gent jove, heu vist algun jove perdent el temps últimament? Tenen smartphones. Si et notes que estàs perdent el temps, treus el telèfon i fas alguna cosa, mires, passeges, navegues, no ho sé, fas. Els temps morts ja no existeixen. Què ens està passant? Ens està passant que aquest nou món està arribant. Com arriba aquest nou món? Mireu, nosaltres som, entre moltes d'altres coses, som temps que respira, som un temps, som el nostre temps. Cadascú de nosaltres és el seu temps. El temps en el que naixem i ens formem, ens posa una empremta al damunt, i aquesta empremta la carretegem tota la vida. Per tant, els humans no només som individus, sinó que som aquell temps en el qual vam néixer i vam créixer i vam aprendre les coses. D'això en diem generacions. Les generacions, en el fons, són la impremta del temps en la gent, en grups de gent. Tothom ha sigut jove i tothom, si té sort, es farà vell, però no és el mateix haver sigut jove als anys 50 que ser jove ara. No és el mateix. Els joves d'ara són igual de joves que els joves dels anys 50, però són molt diferents, són una altra mena de joves. Per què? Perquè són joves del seu temps. Igual que els joves dels 50 eren joves del seu temps. Què ens està passant? Ens està passant que el temps passa. Per què passen les persones? Mireu, a Catalunya es mor de mitjana, es moren 150 persones cada dia. No està mal, 150 persones. Un drama pels entorns familiars de la gent, però a nivell, diguem, general del país, 150 persones, doncs, home, molts pocs, no ho sabem, però... Però què passa? Si pensem en els 40 anys que han passat, més o menys, des del restabliment de l'autogovern i tot plegat. En aquests 40 anys, els morts acumulats són més o menys 2,5 milions. Això ja comença a ser alguna cosa. 2,5 milions són moltes persones. Per un país de... Ara som 7. 2,5 milions, tela marinera. D'acord? Però l'important no és tant aquests 2,5 milions, aquestes persones que han mort, perquè amb aquests 2,5 milions no només han mort persones, ha mort temps. Ha mort un temps. Ha mort el temps que estava impregnat en aquestes persones. Al morir, les persones, en general les persones tenen la mania de morir-se de vells. I per tant, tothom qui mor, diguem, morim ordenadament, anem caient. Sabeu les màquines aquelles de les pessetes? Que van fent així, van caient pessetes, doncs bueno, sempre cauen els del davant i després van sent substituïts pels que venen darrere. És una imatge una mica així, però és així. En aquests 2,5 milions de persones que han mort des de l'any 80, més o menys, està morint la Guerra Civil. Perquè està morint la gent que va viure la Guerra Civil. Actualment, els que van viure la Guerra Civil, és a dir, la generació nascuda fins al 39, els més joves tenen 79 anys. D'acord? Era la generació primera a la transició. Era la generació a Catalunya més nombrosa i, a més, amb una edat com per ser la generació central del país. És la que ens conforma, aquesta i la generació de la postguerra. Però aquesta generació ja ha passat. Queden 600,000, més o menys, i estan allò, com aquell qui diu, estan a la part final de les monedes aquestes, d'acord? En canvi, han aparegut de sobte no, han anat apareixent, en aquests 40 anys,
3 milions de persones que han nascut a partir del 76. De joves, no tan joves, diguem, els més grans d'aquests tenen 45 anys. I per tant no estem parlant ja de joves, estem parlant d'una generació que ja comença a fer el recorregut cap a l'edat adulta i que el 2030, és a dir, demà passat, seran la generació central del país. Tindran doncs entre 25 i 55 anys. I per tant seran els que estan cridats a manar. L'important no és ni el nombre ni la quantitat, l'important és que el relleu generacional fa que desaparegui un món i n'aparegui un de nou. I aquest desaparèixer un món i aparèixer un de nou és el que estem vivint ara i ens omple de perplexitat i ens omple d'incomprensió i no entenem què està passant. Què està passant? Està passant que està desapareixent un món i n'està apareixent o consolidant-se un de nou. És a dir, està desapareixent un món que era el món endreçat, diguem, dels anys 40. Un món on hi havia un patró únic d'estils de vida, diguem, la gent es casava o no es casava, però o es casava o no es casava, no feia segons quines coses. La gent tenia fills, la gent tenien fills els homes amb les dones, no més, no tenia fills ningú més, homes amb dones, d'acord? Fins i tot al nivell de, hi havia unes certes pautes que endreçaven la societat. Els nens portaven pantalons curts fins que feien la comunió, llavors es posaven pantalons llargs. Les nenes anaven amb faldilles, i les dones també. I les dones quan quedaven viudes, que sempre es quedaven viudes les dones, es vestien de negre. I ja està, tot el que no fos això era extemporani. Se n'anava de la norma, perquè hi havia una norma clara. I el món era, com dictava la norma, i era estable. I els temps eren llargs. Per tant, això configurava un sistema d'estabilitat estable. Aquest sistema estable està passant a retirada i està sent substituït per un sistema, fixeu-vos, on no hi ha patró dominant. I això és bo. La gent pot fer, literalment, entre cometes i sempre dins d'uns límits, el que vulgui. Es pot casar, es pot no casar, pot tenir fills, no tenir-ne, pot tenir-ne amb una parella i després tenir-ne amb una altra parella, pot posar pantalons, faldilla, vestir de negre, de blau, de groc, del que vulgui. És la societat aquesta nova l'exemple d'un temps volàtil, és a dir, d'un temps de tries constants, d'un temps on el temps s'escurça i tot és molt més fragmentari. I això, en el vot, es tradueix en una volatilitat estructural. La volatilitat ha vingut per quedar-se. No hi ha més. No espereu que a les properes eleccions o a les següents s'estabilitzi una mena de sistema que ens duri 40 anys o 30 anys, com ens ha durat el sistema que va néixer a finals dels 70, principis dels 80. No hi ha això. Estem llançats a un món que políticament és un món embogit. La gent vota una cosa, com deia la Diana, i després en vota una altra. I no passa res. I ningú se sent malament per canviar el vot. O la gent vota i després no vota. I no passa res. Abans qui no votava, home, era una mica lleig no votar. Estava mal vist. Fins i tot a les enquestes ho veus. Sobretot la gent gran és la que menteix més. Sí que vaig votar. No vas votar. Ho sabem. La gent jove ja no t'ho diu. No vaig votar. No vaig votar. Per què? Perquè ningú em va seduir prou. Perquè això va d'això. Abans la gent votava perquè pertanyia a unes classes socials, a uns grups, i d'alguna manera el vot
et venia donat gairebé de família. Això s'ha acabat. Ara la gent vota si se'l sedueix. Com compra un producte si se'l sedueix. Per què la gent es compra segons quins cotxes? Pel color, per l'anunci. Perquè li va agradar en aquell moment. I per què la gent vota un partit? Doncs pel mateix, pel color, per l'anunci o perquè li va agradar en aquell moment. Mireu, hi ha una dada que és, a mi em sembla molt bèstia. Cada elecció, cada nova elecció, creix més el nombre de gent que diu que decideix el seu vot l'últim dia. L'últim dia. Us imagineu què significa això pels que fem enquestes? Com podem fer enquestes? Com tenim la barra encara de demanar diners per fer enquestes? És impossible. A les últimes eleccions, les del 21D, 450.000 electors van decidir el vot l'últim dia. 450.000. Us recordo que la diferència entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya va ser de 12.000. Fragmentació. Cada cop el vot està més esmicolat. Cada cop el vot és menys consolidat. Vola. El vot vola. Cada cop el vot tria més partits nous, diferents. Fixeu-vos, de tots els partits que tenim a Catalunya, n'hi ha quantitat que són acabats de néixer. En els últims anys hem tingut una mena d'explosió de partits animal. Portaven 30 anys que els partits eren els mateixos, no es movia res. Fixeu-vos, Convergència ja no existeix. Va ser durant un temps, o sigui, Convergència i Unió no existeix, Unió ja no hi és, Iniciativa tampoc hi és, està subsumida en el món dels comuns. Esquerra i el PSC aguanten, i el PP no aguanta, diguem, el PP ja no aguanta per res a Catalunya. Però fixeu-vos també lo de Convergència. Convergència no només ha canviat de nom, ha canviat de nom 4 cops i ens han anunciat que en canviaran un mes. Què està passant? Està passant que ha arribat el món nou, ha arribat el món nou, i el món nou ha arribat al Zara, i ha arribat a la política, i ha arribat a la televisió. Què vol dir això? Vol dir que tindrem un escenari polític volàtil, que no és conjuntural, sinó que és estructural. El votant nou li agrada canviar, ha crescut en el canvi. El canvi és la seva vida. Pregunteu-li a qualsevol xaval de menys de 45 anys, xaval, tampoc tant, si creu que es passaria tota la vida, la seva vida laboral, en una mateixa empresa. Us dirà que esteu boig. No, clar que no. O si es passaria tota la seva vida amb una sola parella. Per favor, això és lamentable. O sigui, com? No. Clar que no. Però això és el que feien els seus pares i els seus avis. I això és el que... Això era lo habitual del món anterior. Aquest món ja no és així. Cada cop trobareu menys allò els votants fidels de tota la vida. Jo voto aquest partit, sempre l'he votat, és el meu partit, el votaré sempre, faci el que faci. No. Evidentment hi ha votants que sempre votarien el mateix partit, el problema és que el partit ja no existeix. Això els hi passa a molts votants de Convergència, de home, sí, jo votaria el mateix partit, però és que m'ha desaparegut i per tant no sé què fer. És un votant molt desconfia molt, però al mateix temps és un votant molt crèdul. És molt curiós, és una paradoxa. És un votant molt desconfiat, no es fia dels polítics, dels governs, dels partits, tot això malament, però a la que veu un tuit se'l creu de dalt a baix. Va al metge i no es creu al metge, però després entra a internet i es creu qualsevol pàgina garrula que li diu que té un càncer. És aquesta mena de gent, la nova gent, és aquesta gent, és aquest el món
no el món dels joves, és el món que ja existeix i que ja és. I després és un votant infidel per naturalesa, és a dir, a veure, és el votant aquell que es posa davant dels partits i diu, a veure, què m'oferiu? I en funció de que t'ofereixin, doncs vas o vas. És infidel, pot canviar d'aquí, d'allà, d'allà, aquí, però és un fanàtic. És un fanàtic efímer. És molt fanàtic durant un temps. De lo seu és molt fanàtic. Ara, lo seu avui és ser ecologista i demà serà ser, no ho sé, del Pablo Casado. Que suposo que també en deu haver d'aquesta gent. D'acord? Això que ens provoca? Provoca això, que la política, diguem, balla, com ballem tots. La política va darrere d'un votant que això, que va d'aquí, d'allà, ara et surt per aquí, ara et surt per allà. Llavors el que es porta és el nou, hi ha nous partits, els vells partits es disfressen de nous, el qual contribueix també a la confusió generalitzada. Això ens posa, i amb això acabo, i us demano disculpes per la xapa, això ens posa davant d'una banda un escenari i d'una necessitat que es contradiu amb l'escenari. Tenim un escenari de fanàtics efímers, de votants individualistes accelerats, i per tant de partits desorientats, de majories que són majories evanescents, és a dir, tu pots guanyar les eleccions un diumenge, però saps perfectament que aquell dilluns ja hi ha una part del teu electorat que ja no et vol, perquè les eleccions s'han convertit en expressions del cabreig. Jo voto perquè estic emprenyat, no voto perquè penso que amb el meu vot contribuiré a fer una majoria que farà un govern que desenvoluparà un projecte durant 4 anys. No, no. Jo voto. A més, m'he decidit avui mateix. No volia votar, però he vist un tuit i he sortit de casa i he dit, cago en tot, pam, pumba. I així passa el que passa, i les majories són les que són, i els parlaments són el que són. A les eleccions europees, tremoleu, perquè això serà un festival del friki. Perquè com que a més és gratis les eleccions europees, lo de Vox, doncs tingueu ben present. Tenim aquest escenari, però alhora tenim una necessitat, que és una necessitat que és més necessària que mai i serà més necessària que mai, que és tenim una necessitat fonamental d'acords, de pactes, de negociació, d'entendre'ns entre els diferents. Perquè cada cop l'escenari polític estarà més fragmentat i cada cop hi haurà més partits i partidets. Ja ho estem veient, les majories absolutes són cosa del passat. No hi haurà majories absolutes, ni a nivell municipal, ni a nivell català, ni a nivell espanyol, ni a nivell europeu. I per tant, en un escenari que tenim de volatilitat, de fragmentació, de fanàtics, d'una banda, de l'altra banda, necessitem imperiosament posar-nos d'acord, perquè serà l'única manera de fer funcionar les ciutats, els països, la Unió Europea, el que vulgueu. Només a través del pacte i de l'acord serà possible saltar o superar aquest món que ens ve, que és un món que ja és present i que no sé fins a quin punt estem condemnats. La història no la sabem i el futur no sabem, no està escrit. Però sí que és veritat que al futur aquest li veiem l'ombra, i l'ombra ens està dient que o ens posem d'acord entre els diferents o això no ho arreglarà ningú. Gràcies.
Bé, moltes gràcies. Com tenim temps, i si els sembla bé, doncs podríem obrir un torn de preguntes, i per tant, doncs, tenen la paraula. Sí, sí, digueu, adéu. Primer cop, li dono les gràcies perquè hem donat un editor fonamental del seu temps. Però, si seré sincer, el seu temps no és el temps. Jo tinc 90 anys i veig un editor. És a dir, que tot el que vostè ha exposat és la pura realitat de la seva edat. Hi ha un altre món, que és el que l'experiència viscuda. I veig que això té unes conseqüències que vostè tal vegada molt no ha sigut tal vegada. No les comprèn perquè no les ha viscut. Jo li diré, si m'ho permet, per un aspecte, la meva opinió. El món ha canviat. Sap per què va canviar? Pels diners. Jo, quan era jove, a casa vam arribar a pagar de res, com molta gent. No ens podíem permetre anar a la plaça, com alguna vegada he sentit el mercat, però quan era jove es deien, jo cada setmana me compro una peça de roba. La possibilitat era anar amb les patentes de goma, i sense pitjors. I els diners han canviat el món. De la mateixa manera que els diners abans condicionaven els nostres diners. Fes una realitat que no la podem donar. Fes-ho molt. No, totalment d'acord. A veure, jo, tenim el cas, aquí a Reus, jo no podria parlar de Reus. Què ha passat a la municipal? No ho sé. Pot tenir un partit socialista que va tenir majoria absoluta. I avui dia no té majoria absoluta. Tenim, per exemple, l'Esquerra Republicana. L'Esquerra Republicana, recordem que ha estat una legislatura, diem-ne, orfe, sense lloc a l'Ajuntament. Tenim la, no sé, l'ICB, no sé com se deia, Esquerra no sé què, que hi havia el Peris, ha desaparegut. Per què han desaparegut? Tal vegada, perquè també vivien un món de fantasia, diem-ne, que tot era etern i que el seu valor o que la seva personalitat era capaç, diem-ne, de dominar la voluntat dels altres. I això ha passat a la història. Avui dia la gent, a pesar dels pesars, engegues la televisió en qualsevol moment, a primera hora, i en secte surten i diuen acaba de morir fulano de tal, última hora. Això abans no existia, hi havia la ignorància, la gent estava... En fi, vivim en un món diferent. I hi ha un altre cas que li voldria comentar, a veure quina és la seva opinió, i és, jo tenia un amic que em deia ara hi haurà la globalització. I jo em deia, hi haurà uns països que cada vegada seran més rics i nosaltres seran més pobres. I jo li deia, el noi m'ho deia per l'espavilat. Al primer moment ja es va comprar un ordinador, sabia tot. Jo li deia, Josep, no puc comprendre com una empresa pugui ser cada vegada més rica si els seus clients, cada vegada els clients, els habitants dels seus clients són cada vegada més pobres. És a dir, francament, no sent vivim. Bé, però sí, sí, ja... és diferent. Gràcies, de totes maneres. Molt bé. Gràcies, gràcies. És certament... És un món diferent. I sí, la globalització ha vingut per quedar-se. Ara estem veient el rebot de la globalització. Jo l'únic que li diria al seu amic és que no hi ha països que s'han fet més rics. Hi ha parts dels països que s'han fet més rics. És a dir, la globalització el que permet és que hi hagi una classe dominant que és mundial i que no viu a països, viu en el seu món global de classe dominant. Abans el patró, l'empresari, tenia una fàbrica. Aquesta fàbrica estava a un lloc i per tant hi havia una mena de relació entre el patró
i els seus obrers. Els obrers tenien una capacitat de, diguem, apretar el patró fent vagues. Fins i tot hi havia la possibilitat que la gent no comprés els productes que feia aquella fàbrica. Heu de pensar que ara els patrons de debò no tenen fàbriques, no tenen obrers i no tenen clients. Fan diners. Això és el que va passar el 2008. La nova classe global no depèn dels impostos que li pugui posar un govern. Els governs no poden posar els impostos, perquè quan un govern els hi posa impostos, se'n van a un altre país. Això també ha canviat el món. I això també és part d'aquesta nostra, d'aquest nou món, que tampoc voldria fer-ne un quadre tan tremendo. Però... No. Després del panorama que m'ha semblat, jo primer felicitar-te per la intervenció, i després, veient aquest panorama en una comunitat petita com és Catalunya, perquè és una comunitat petita, el paper dels mitjans de comunicació és transcendent. És a dir, el meu entendre, és a dir, el predicament de determinats mitjans de comunicacions, públics o privats, però la lluita pels privats és una cosa, però la lluita pels públics, doncs, en una comunitat com la nostra, es demostra que la potència, és a dir, i aquesta potència lligada amb aquest receptor que encara que sigui temporalment és fanàtic, doncs això pot tenir uns resultats devastadors també, crec jo, eh? Quina és la teva opinió respecte a aquest món i el predicament i els telepredicadors, no? Dels mitjans de comunicació en una comunitat, insisteixo, petita com la nostra. Sí i no. És a dir, la importància dels mitjans, molta, molta, però els mitjans ja no són el que eren. Un exemple, fixeu-vos què va passar als Estats Units el 2016, a les últimes eleccions presidencials. Tots els grans mitjans, tots, sense excepció, donaven suport a la candidata demòcrata i va guanyar el candidat republicà. Això no hauria pogut passar, o sigui, això als anys 80 és impossible, als anys 70 és impossible. Als anys 90, aquí a Espanya, hi ha un govern que cau bàsicament per la pressió dels mitjans privats. O sigui, l'últim govern, González, diguem, en el fons, acaba caient no tant pel Partit Popular i per Aznar, sinó per la combinació de l'estratègia parlamentària del Partit Popular i sobretot d'uns mitjans nous, que és Antena 3 i Telecinco, El Mundo i algun de vell com l'ABC, que decideixen que s'ha de canviar el govern del país i es, diguem, es posen d'acord i el fan canviar. També els hi va sortir la jugada una mica mig malament. Això ja no és possible. Els mitjans, tal com els entenem, els grans mitjans, ja no controlen. El món dels mitjans també ha patit un esmiculament sideral. En aquest nostre país petit, la Mònica Terribas es pot llevar al dematí i dir, doncs avui tothom no sé què, i tindrà menys predicament del que podria haver tingut fa 20 anys. Per què? Perquè la gent no s'informa només amb la Mònica Terribas o amb el Basté o amb el Cuny ara. La gent, mentre escolta la ràdio, va consultant Twitter. De tal manera que el que estem aconseguint és esmicular les audiències. I quan esmiculem les audiències, el que fem, és una paraula molt lletja però que és molt gràfica, estem embombollant la gent. La gent viu en bombolles comunicatives on només s'informa, només li arriba la informació que està d'acord amb el seu pensament. No li arriba cap altra informació que no sigui una informació que d'alguna manera el reforci en el seu plantejament. De tal manera, i això es fa en base a una multiplicitat de canals que no controles. No controla ningú.
Jo crec que a hores d'ara és incontrolable l'espai dels mitjans de comunicació, entès mitjans, incloent-hi les xarxes i tot. I aquest també és un gran canvi. És a dir, quan jo us deia la necessitat de pactar, d'acordar, de parlar, hi ha un previ, que és el reconèixer l'altre. Jo crec que fins fa 20 anys o 10 anys sabíem que en aquest país hi havia altra gent que pensava diferent de nosaltres. Jo crec que tal com estem evolucionant hi ha gent que està convençudíssima que en aquest país només hi ha gent que pensen com ells. I llavors és molt complicat. Tot és molt complicat. Perquè són gent que són gent de totes les bandes, eh? No estic dient els uns o els altres, tothom es nodreix d'informació que és una informació que el que fa és reafirmar-lo en la seva posició. No sé, tots som a grups de WhatsApp que ens envien coses i totes les coses que ens envien són collonudes, fantàstiques i meravelloses, i sempre que parlem dels altres és per criticar-los. Mira qui ha dit tal conseller o tal líder o tal tal. Això, diguem, ens fa passar a un altre plano. Ja no estem en la lògica dels grans mitjans que poden manipular l'opinió. Estem en l'esmicolament absolut i en l'embombollament absolut. Per això us parlava dels fanàtics. És que la gent no és fanàtica. La gent no s'ha tornat fanàtica perquè sí. La gent s'ha tornat fanàtica per dues coses. Una, perquè necessita agafar-se alguna cosa, aferrar-se alguna cosa en aquest món que no entén. I de l'altra banda, perquè la gent està sotmesa a un menú diari que li provoca aquesta reafirmació en les seves idees i que fa que simplement la gent, quan veu algú que té una opinió diferent, no ho pot assumir. Fixeu-vos, la mania que tenim, fins i tot públicament, de dir feixista a qualsevol. Els uns als altres, els altres als uns. Tothom és feixista. Què vol dir? Feixista vol dir que amb tu no puc parlar, amb tu no cal ni que parli. Tu estàs fora del perímetre. És que no, és impossible. No ens podem entendre. Em negues. Si tu ets un feixista, m'estàs negant. I jo dient-te feixista t'estic negant. Ens estem negant mútuament. Com ens podem posar d'acord? Aquest és el panorama en el que vivim, en el que viu en Estats Units i en el que malauradament vivim en aquest país nostre i el país del costat, també us diré. Però és això, no és que la gent s'hagi tornat dolenta, és que la gent reacciona a un panorama que és el que és aquest. Hola, gràcies. Bé, per el que dius, no? Si és tan fàcil guanyar un vot, si és per impuls, darrere què hi haurà? La meva pregunta. O sigui, hi haurà persones preparades per prendre decisions? Per exemple, hi ha problemes com el canvi climàtic, com les migracions, que necessiten visions globals, generoses, i a vegades que pot ser que facin pagar un preu polític perquè has de prendre una mesura que a la gent no li agradarà, com que els cotxes no poden anar per segons quin lloc. Llavors, hi haurà algú disposat a fer tot això o ens anirem passant la pilota, la patata calenta, anant retrasant les decisions que no agradin als electors? Gran pregunta. Fa dos dies que vam tenir un debat, no?, al Congrés sobre la venda d'armes a Aràbia Saudí, oi? Un dels elements d'aquest nou món és la manca de límits. La gent no admet els límits. Ens han venut, penseu una cosa, allò és molt fàcil, eh? Allò de dir aquesta jovenalla que es compra una samarreta cada setmana. Mare de Déu. Aquesta jovenalla ha nascut
en aquest món. No, no, no és que siguin, no és que sempre, pensem que el nostre era molt millor i el seu és una merda, però penseu una cosa, des dels anys 80 que s'ha imposat en el món i s'ha anat imposant en el món, no només en l'economia, en la política, en la societat, l'individualisme. I l'individualisme és un càncer molt bèstia, perquè en el fons l'individualisme acaba sent la cosa aquella de fer passar els teus interessos per damunt dels interessos dels altres. En el fons és el que ens ensenyen, no? Ser competitius. Ser competitius vol dir que tu guanyes i algú perd, i aquest que perd, com molt bé va dir, no sé qui, els altres que els mati Déu, no? I això té a veure amb aquesta incapacitat d'acordar. I això també té a veure amb l'acovardiment de la política. És a dir, cada cop més els polítics són més covards a l'hora de posar-se davant de la gent i dir: senyors i senyores, ens hem d'estrenyar el cinturó. O senyors i senyores, no podem anar amb cotxe per les ciutats. I s'ha acabat. I no... El dièsel s'ha acabat. Mare de Déu! Per què? Perquè en el fons aquestes bombolles on cadascú de nosaltres estem és la cosa aquella de dir: jo vaig amb dièsel perquè em dóna la gana, i m'entens? I els altres, que els bombin. Llavors, amb això, clar, estem en aquest moment que és molt complicat dir-li a la gent, fer entendre a la gent que hi ha uns límits, que tu no pots fer el que et doni la gana. No pots fer el que et doni la gana. Em sap greu, perquè vius en societat. I aquesta idea de vius en societat és una idea que no s'assumeix. Jo visc amb els meus. Jo sóc solidari amb els meus. I els que no són els meus, que els donin morcilla. Tota la onada de racisme que estem veient a tota Europa, aquesta cosa que estem veient i que a més tenim aquesta capacitat d'assumir-ho, i a Itàlia, el que està passant a Itàlia és una animalada. El que estan fent aquesta colla del govern és per sortir a cremar alguna cosa. L'altre dia em va ensenyar un amic una publicitat, perquè clar, diem, és el govern, però és una mena de cosa general, una publicitat d'una empresa de ferris que fan la línia des de la península a Sardenya. Ferris, com Transmediterrània, vull dir, normal, no és pública, és una empresa privada. Bé, hi havia un anunci, que era un pòster, que hi sortia una noia, així, una hostessa del ferri, no? El que era molt bèstia era la frase que acompanyava la foto d'una noia estupenda, que és l'hostessa del ferri, que deia: la nostra companyia us assegura que tot el nostre personal és italià. Perdona? Ah, hòstia, si això no és racisme. També, una altra vegada, la cosa no és acceptar-ho ni comprendre-ho, però sí entendre per què la gent fa el que fa. La gent, d'ençà de la crisi econòmica, s'ha sentit deixada. I la gent, instintivament, tots, busquem un aixopluc. I llavors hi ha aquests aprenents de bruixot que ens diuen: veniu, que jo us aixoplugaré. L'aixopluc natural és el de la tribu, el dels meus. Davant d'un món que desconec, davant d'un món que més estrany, que ha passat el que ha passat, què faig? Em quedo amb els meus, que són els que conec. I si us hi fixeu, Trump és això, i el Brexit és això, i el que està passant a Polònia i Hongria és això, i el que ha passat a Itàlia és això.
I el que ens està passant aquí a nosaltres, una mica, també és això, de per què jo he de carregar amb el mort d'uns altres, podent viure jo amb els meus. I si als altres no els hi agrada, que es foti. Perquè aquí els únics que prenem les decisions són els meus, que són els que ens reconeixem, perquè els altres no els reconec. Aquesta és la... Això és el que estem vivint ara, i que el maig a les eleccions europees serà un festival de nacionalistes locos. És així. Sí. Bueno, primer, agrair-te la xerrada, que ha estat força bé. A mi m'ha impactat molt això que has dit, una part de societat, no?, que mor, i l'altra que, diguem, que neix. I jo, dintre d'això que has dit, el que em preocupa és el coneixement, no?, que es deix de transmetre, tot i que se suposa que hauríem, que vivim a la societat del coneixement. El que em preocupa molt, i sobretot també relacionat amb els mitjans de comunicació, el fet de que cada vegada tenim menys coneixement de les coses. I en aquest sentit, pel que fa a la fragmentació política, jo penso que hi ha valors o coses importants des del punt de vista humà, en aquest sentit, la vida, la llibertat, l'educació, la salut, que són invariables com a condició humana. I en aquest sentit m'agradaria que si poguessis almenys dir-nos quina solució hi veus, perquè realment la fragmentació política sembla ser que cadascú està defensant una parcel·la, una quota, i hi ha temes importantíssims que haurien de ser tractats de manera unitària. I per exemple, jo ara mateix amb aquest tema del procés arriba un moment que ja estàs cansada de com un repeteix, uns altres repeteixen, i dir, bueno, no podeu situar-vos què és el que importa a la gent, cap a on anem, cap a on tirem, en aquest món global també, i posem solució a les coses que realment jo crec que les principals no varien siguem de la generació que siguem. Tens raó. Mira, jo hi ha una cosa. La fragmentació no és una cosa dolenta. És a dir, que hi hagi molts partits i molt diversos, i que no hi hagin majories. Ens vam passar molts anys dient, oh, és que no hi haurien d'haver majories, les majories són molt dolentes, i ara ens morim perquè no tenim majories. Jo crec que hi ha un problema, que és un problema molt del moment. Estem en una fase d'aprenentatge. És a dir, el món ens ha canviat, i tots estem en una fase d'aprenentatge. Els partits estan en una fase d'aprenentatge. Tenen un xerrampió bastant greu, i el problema és que igual triguen a curar-lo, eh? Però els partits estan com no saben com actuar en la nova situació. Bueno, tampoc els ciutadans. Els ciutadans també estem en una fase d'aprenentatge. Hi ha una part que diu, hosti, tornem allò que teníem. I hi ha una altra part que no sap què fer. Per tant, jo el que espero és que després d'aquesta fase d'aprenentatge, que sigui el més breu possible, si pot ser, per poder-nos cuidar del que realment importa, després d'aquesta fase d'aprenentatge tots sortim sabent com s'ha d'actuar en aquest nou món, que no és un entremig, és un nou món. És a dir, això no és un entreacte, és l'acte. Què hem de fer? Acceptar, assumir que som una societat molt més diversa i plural del que érem, i fer un esforç d'entendre, fer l'esforç d'entendre que podem definir un mínim comú denominador. És a dir, primer, acceptar que totes les parts són legítimes. En el cas del procés, per exemple, aquí hi ha dues coses que s'han d'entendre, que han d'acceptar els d'aquí i els d'allà, i no ho fan, però ho haurien de fer. Una és que aquí a Catalunya no només hi ha independentistes, i que els independentistes, de fet, no són ni la majoria. Això ho han d'acceptar els independentistes.
Però allà què han d'acceptar? Han d'acceptar que els independentistes són una realitat legítima i que representen unes aspiracions i uns interessos legítims. És a dir, que el votant independentista no és un loco carioco, que l'independentisme no és un suflé que d'aquí dos dies ja tornarà Convergència. Convergència no tornarà, ja està, hi haurà una altra cosa possiblement, però Convergència no tornarà, d'acord? I els d'aquí han d'entendre que aquest país és més divers del que ells es pensen. Però ja et dic, això passa pel reconeixement. La meitat d'aquest país ha d'admetre que l'altra meitat és tan legítima com ells. I això no està passant. I els altres han d'admetre que això d'aquí és tan legítim com qualsevol cosa, i tampoc està passant. Perquè estem en una fase d'aprenentatge? Tant de bo. Jo crec que és més un problema de que no estem disposats a admetre que no podem assolir allò que hem dit que faríem. Els límits. No només la gent ha d'entendre que hi ha límits. Ostres, els primers que han d'entendre que hi ha límits, i no parlo de límits legals, parlo de límits polítics, són els polítics, la gent que dirigeix. És a dir, escolti, no tot és possible. No tot és possible. Que és una cosa que des de petits ja ens ho han dit. No tot és possible. Bueno, tenim una direcció política aquí, allà i allà, a tot arreu, que no ho ha entès. Mentre això no s'entengui, estarem en aquest impàs i no podem passar al que és allò, assumir que hi ha diverses parts, que totes tenen les seves raons, i llavors dir, escolteu, ens podem posar d'acord? En què? Doncs mira, en això, en això, en això, en allò no, però en això, en això, en això ens podem posar d'acord. Collons, doncs posem-nos d'acord. Però de moment no som aquí. Bé, si us sembla, hi ha una pregunta més, i si us sembla donaré la paraula a la mesa i acabaríem l'acte per poder anar a sopar de manera ordenada i tranquil·la. Teniu la paraula? Sí, volia fer un comentari, un parer personal. Estic completament d'acord amb la descripció que has fet de la societat actual, però amb el meu parer el món sempre ha sigut igual, i els canvis, és a dir, aquesta societat canviant hi ha sigut sempre. A més, si mirem, no cal remuntar-nos molt amunt, molt endarrere, al principi del segle XX, déu-n'hi-do els canvis, déu-n'hi-do els canvis de manera de comunicar-nos, déu-n'hi-do la revolució russa, la caiguda de l'imperi romà, la caiguda de l'imperi otomà, la primera guerra mundial, la segona guerra mundial, la guerra civil nostra, és a dir, en realitat, les migracions, ara parlem dels problemes dels migrants. Escolta, percentualment la gent que es dedica a l'estudi de les migracions són petites ara, són petites i pacífiques, en proporció a la història de la humanitat, a la història de la humanitat. Llavors, a mi el que m'ha agradat molt de la taula és el missatge aquest, que crec que és l'important, que és el comprendre, entendre per comprendre i pactar. I pactar. Però des de la perspectiva de que el que està passant ha passat sempre. Perquè hi ha un denominador comú, aquest senyor de 90 anys que només es canviava les espardenyes, tenia les espardenyes o anava descalç en un moment i tenia les espardenyes el diumenge, i ara el seu net doncs té 50 espardenyes i no sap quin posar-se. Però el sentiment de la persona de 90 anys quan anava a sortir al carrer, el sentiment d'agradar, de que l'estimessin, d'estimar, els sentiments humans, els valors humans, continuen sent els mateixos. L'únic que canvia és les formes. Jo crec que és molt important donar una visió positiva de la societat des d'aquest punt de vista. És un parer, Sí, no et dic que no. No és que les coses canviïn ara, i tampoc canvia tot. L'animal humà,
segueix sent l'animal humà, i el fons de la cosa segueix sent sempre el mateix, amb això no d'allò. Canvia l'entorn, canvien els temps, sobretot l'acceleració dels temps, però els joves segueixen fent el burro i els vells segueixen sent un compendi d'experiència. Vull dir, això no canvia. Pel que fa a les migracions, jo crec que hi ha un element que és el que ens diferencia. Que el món està més poblat, que hi ha menys llocs on anar, allò, a conquerir l'oest. I després hi ha una altra cosa. Clar, el temps de les grans, de les últimes grans migracions, de la conquesta d'Amèrica, de Nord-Amèrica, la gran migració del centre Europa i dels irlandesos i dels italians cap a Amèrica, és molt diferent, o fins i tot les migracions internes del camp espanyol a les ciutats, als suburbis de Barcelona i de Madrid, hi ha una diferència, que és l'escassetat. És a dir, aquí quan vam rebre primer els murcians i els valencians, després els andalusos, gallecs, castellans, venien a treballar perquè hi havia treball, hi havia feina. Ara no hi ha feina, o ara la sensació és que no hi ha feina. Evidentment tots ens posaríem d'acord en que aquesta gent fan una feina que nosaltres no fem, però és igual. És molt diferent la sensació que pots arribar a tenir de l'arribada d'una gent que ve a fer una feina i hi ha feina per tothom i no hi ha disputa per les beques menjador i aquesta mena de coses, perquè bàsicament als anys 60 no hi havia res de tot això, i ara que hi ha aquesta altra cosa. És veritat, tens raó, el rerefons és el mateix. Hi ha un xoc cultural entre la població autòctona i la població que ve de fora, vingui d'on vingui, sempre hi ha un xoc cultural. Però a més això s'hi afegeix en el moment actual, aquesta sensació de la població autòctona, de la manca d'expectatives i de la competència que crea aquesta nova població que arriba. Això és el que ens fa diferents. Tot i que amb això necessitaríem pedagogia per a un tren. El problema és que la política ja no fa pedagogia, ni els mitjans fan pedagogia. Els pobres professors fan pedagogia, però qui es creu els professors tenint internet? Bé, si us sembla, té la paraula, tenim el goig de tenir el nostre exalcalde, el Pep Abelló, doncs li donarem l'última pregunta. Interessant de per ajudar a reflexionar aquesta última expressió que deies, em sembla molt interessant. Jo crec que en general el tema aquest dels mitjans i dels polítics hem abandonat algunes coses o s'han abandonat algunes coses que em semblen fonamentals. Per exemple, el concepte del comú, sobretot des de l'esquerra, d'aquells aspectes que afectarien el conjunt, el col·lectiu, el comú, el comunitari. I a més probablement fora més senzill posar-nos d'acord amb aquests aspectes que no amb d'altres. Si a la ciutadania, amb un col·lectiu, amb una àrea geogràfica, els hi parlem de temes energètics, d'envelliment, de qüestions de salut, de solidaritat fruit de la mobilitat per la solidaritat entre territoris, bocins de... Aquest em sembla un aspecte en el qual, en general, des de l'esquerra hauríem de promoure. No tant obsessionar-nos, això ho he compartit amb l'Andreu, amb els resultats electorals, sinó recuperar alguns aspectes en aquest sentit del comú. No solament nosaltres, des del món de la política, que jo me defineixo com a polític, sinó també dels mitjans de comunicació. Lo fàcil i lo immediat, el que fa vendre
aquesta imatge que tu ens expressaves en algun moment, no? És més fàcil comprar una cosa, una alarma, no? que un futur, que una promesa, no? Nosaltres aquí a Reus hem patit unes conseqüències terribles de tot això, amb unes denúncies i uns processos judicials que, curiosament, ara que estan mostrant que això no ha estat així, no tenim el ressò que havíem tingut en aquell moment. És terrible. És una sensació. Per tant, hi ha uns aspectes en els quals, perquè com que ningú podrà tirar la primera pedra, serà més difícil, però també estaria bé intentar posar-nos d'acord, no solament amb el comú, sinó amb unes garanties. Bueno, és veritat que aquí en el nostre país la judicatura no s'ha tocat, ni a Espanya ni a Catalunya, no? I això és un drama, és molt curiós, que ara que ens trobem que el Tribunal Suprem ens demani perdó, quan tants i tants jutges de lo penal aquí a Reus ens haurien de demanar perdó algun dia, no? Però bueno, en fi, no? I bueno, ja està. Totalment d'acord, però és el que us deia, el que us intentava dir. La idea de comú, que la idea de comú xoca amb tota la resta. I per tant és molt complicat. Això no vol dir que un dia, perquè a veure, un dia és possible que canviïn les tornes. És a dir, és possible que l'hiperindividualisme acabi rebentant i que acabi portant-nos un altre cop cap al comú. Deixeu-me dir que jo, aquesta idea del pèndol, d'un dia tornarà el pèndol, i bueno, portem esperant el pèndol, no sé, el PASOK va estar esperant el pèndol fins que va desaparèixer, i els socialistes, els socialdemòcrates alemanys, tres quarts del mateix. El pèndol se'l fa tornar, el pèndol no torna sol, i potser sí que cal insistir amb aquesta lògica contrària al que és el discurs general de l'individualisme. I en aquest sentit, no, la nostra societat no creu en la solidaritat. No creu en la solidaritat. Creu en la solidaritat voluntària, que és una altra cosa. Hi ha una cosa que se'n diu, escolteu, hem de pagar impostos perquè hi ha una sèrie de serveis que, collons, que els paguem entre tots. Això és una cosa que encara aguantes, una rèmora que encara, a trenques i barranques, però encara aguanta. El que es porta ara és la solidaritat voluntària, és a dir, jo sóc un milionari i dono diners per fer un hospital, que és l'americana, és la solidaritat americana. Té a veure amb els límits, també. A mi no m'han d'obligar. Per què jo he de pagar? És el que diuen ara, allò que en diem el conflicte intergeneracional. Per què els pobres treballadors precaris d'avui han de pagar les pensions dels avis d'avui? Es fotin. Aquest trencament és un trencament que encara no s'ha produït, però és un trencament que tenim damunt la taula. Més tenint en compte, bueno, que la situació serà la que serà, que la gent triga molt a morir-se, que sembla mentida, que la gent no es mor, i aquesta mena de coses. Bueno, aquesta idea tant de, escolta, jo em pago la meva pensió, jo ja em pago el meu, i si tu no pots pagar-te el teu, noi, què hi farem, tu? Si és la vida, alguna cosa hauràs fet. Aquesta idea tan bèstia, en el fons és la idea que sura, i de vegades critiquem a la socialdemocràcia i també a la dreta, allò, a la dreta antiga, perquè no fan prou per l'estat del benestar. Ostres, veient com està el pati, encara sort que aguantem les escoles públiques, els hospitals públics, les pensions, l'atur, perquè realment la onada insolidària, individualista, és bestial. Estic molt d'acord amb la idea que cal actuar. Cal actuar
en contra de tot. És a dir, en contra de la política fàcil, de la política de tuit. Cal actuar. Cal actuar en contra de la immediatesa i dir-li a la gent, mira, no, per demà no t'ho tindré. Trigaré 8 anys. Però també cal actuar en contra de la inèrcia que moltes vegades tenim l'esquerra vella, que és la idea aquesta de no, això no es pot fer. Hi ha un partit que es diu Podemos, i es diu Podemos per alguna cosa, perquè hi havia un partit que era el partit de no es pot fer, que era el nostre. Que és la idea aquesta, no es pot fer, hi ha coses que no es poden fer. No es pot fer, això no es pot fer. No, bueno, plantegem-nos-ho, potser sí que es pot fer. Mirem-ho una altra vegada, donem-li una volta, pensem-hi de nou. Jo crec que ara hi ha una oportunitat que l'haurem de saber aprofitar. No sé si la sabrem aprofitar. El sistema polític nostre té 40 anys. I com tu dius, va néixer amb algunes mancances. Fruit d'un pacte, que era l'únic pacte possible en aquell moment. Els revisionistes de la transició, m'agradaria haver-los vist l'any 76 negociant amb les pistoles. Vale. Però tot i que diguem que aquell pacte va ser l'únic pacte possible i Déu-n'hi-do, funciona bé, ja s'ha acabat. Ara sí, s'ha acabat. Hem de posar damunt de la taula per aquest país, que és el mateix però que és nou, una revisió profunda de les coses. I s'ha d'encarar tranquil·lament, però amb la ment oberta i amb els ulls desperts, s'ha d'encarar una reforma en profunditat d'això, de la judicatura, de segons quines coses, de la transparència, de... També et dic una cosa. Ai, de vegades també tenim la mania històrica des de l'esquerra que qualsevol reforma serà millor. Hòstia, amb la majoria aquesta loca que tenim de la dreta cavernícola, jo també m'hi pensaria una mica. Però sí, és veritat, sí, s'ha de fer, s'ha de fer. I fent-ho és com s'aconsegueixen les coses. Molt bé, doncs agafem el compromís de que va a les 9, donaria la paraula a l'Andreu o a la Diana, si voleu dir alguna cosa. I... No res, em sembla que ha estat molt interessant les intervencions de tothom. Només dir-vos i avisar-vos, per dir-ho d'alguna manera, que us informarem dels altres actes que fem des de Federalistes d'Esquerres aquí a Tarragona en general, entès com a territori ampli, i que esteu convidats a venir absolutament i a participar activament a Federalistes en la mesura que decidiu de fer-ho, siguent socis o visitant simplement la web, que és un lloc força interessant per anar a passar-hi una bona estona. Moltes gràcies. Doncs gràcies a Federalistes d'Esquerra per haver acceptat aquesta invitació de ser avui aquí. Moltes gràcies als participants, als assistents i als que heu intervingut. Crec que el plantejament de l'Oriol ha superat les expectatives que tenien, ha defensat aquest plantejament del diàleg. No és viable arribar a consensos, però sí al consens de la voluntat que amb el diàleg es pot aprofundir en la possibilitat d'acords. I per tant jo us recomano que si us ha agradat, que a mi m'ha agradat molt la seva intervenció, llegiu el llibre perfecciona i desenvolupa molt del que ha dit aquí, i a partir de la lectura del llibre no ens quedem només en això, sinó que anem al debat, anem als mitjans, anem al Twitter, anem a nous espais que es puguin doncs, convocar per tal de que en parlem per intentar perfeccionar aquesta democràcia de qualitat que crec que hauria de ser el nostre referent, i dir que sí que s'ha de poder, sí que ha de ser la nostra fita, i sí que la nostra generació, amb generacions que han viscut molts fets, la nostra i els joves que estan doncs, arribant a la maduresa democràtica de participació, hem de ser capaços de fer un salt qualitatiu, perquè tenim les eines i hem de tenir la voluntat i la capacitat per fer-ho. Moltes gràcies a tothom.
Bé, podeu comprar el llibre al sortir, que el venen, i bueno, moltes gràcies, sobretot pel... has sigut capaç de plantejar-nos les teves idees, no t'has amagat, però les has plantejat des d'un nivell intel·lectual que des d'aquesta casa t'ho agraïm. Bona nit a tothom. Sí.